Bona vesprada a tots i a totes. Bueno, jo soc Pilar, ja suposo que alguns ja me coneixereu, altres no. Anireu coneixent-nos a les tres. Soc la que faltava del trio de les tres que anem a barrar enguany 3 anys. I primer que res, recordar-vos que de lo que parla la meva companya Elena, per a deixar el bolquer, sí que se referíem, evidentment, als xiquets de 3 anys. Els de 2 anys són molt menús per a controlar encara els finters. Hi haurà xiquet que siga més major, però poquet a poquet se farà el control del finter també des de l'aula. Però sí el xupló, el xumet, el pipo. El pipo sí que heu de, per als xiquets de 2 anys, sí que heu de tractar també durant l'estiu, de fer els deures que vos hem posat des d'ací i de, i de tractar de que entren ja al col·le sense ell. A banda de l'entrada escalonada, que també han comentat, dir-vos que se vos faran entrevistes individuals per a parlar en vosaltres, per a conèixer en funció de com estiga la normativa, de com tinguem d'organització, pues ja vos avisaríem, poden ser telefòniques, poden ser telemàtiques, presencials, bé, això ja vos ho aniríem confirmant. I ara anem a lo que n'hi ha, que és la diapositiva que teniu posada. El col·le, a més de totes les meravelles que ens ha contat Amparo que tenen les aules, doncs té un pati xulíssim. Problema d'enguany, que com ha dit Maria José, ha sigut un any estrany, doncs, donades les circumstàncies, igual que els xiquets tenien tot el seu material individual, quan en infantil mai havia sigut així, tenim un pati individual. I ja els dos fotos que veieu baix, que estan en unes valles que semblen les que rodegen les falles, pues se les hem agenciat, com no hi ha falles, se les hem agenciat en el col·le. I són per a separar cada pati, és a dir, cada grup de xiquets té un espai en un pati diferent. En les diapositives que veieu dalt són les que teníem fins ara, tots els xiquets xun. Mentre es mantinga la situació actual del Covid, anem a continuar tenint cada un el seu propi espai, que en aquest moment el vegeu sense els xoguets, però cada grup té les seues pròpies xoguines que se desinfecten tots els dies abans de tornar-les a guardar a la classe. I ara ja per últim doncs venen més deures, Maria José passa de diapositiva, i ara venen ja les normes de deures ja de veres. La puntualitat sí que se vos demana, ja vos ha dit Maria José l'horari, en principi sense que siga estricte perquè encara falta confirmar-lo, però en principi els nostres xiquets, tant de 2 com de 3 anys, entrarien a les 9 i 10 del matí i serien a les 12:50, és a dir, a la 1 menys 20. És que no se quedaren o no utilitzaren el servici de menjador. Tornaríem a entrar a les 3:20 i eixiríem a les 5 de la vesprada. Molt important la puntualitat, tant a l'hora d'inici, per a no tallar el ritme de la classe que ja està començant, com per a que el xiquet no se veja un poc desplaçat de dir estic entrant i m'estan mirant. Però també és molt important la puntualitat a l'hora de l'eixida. Penseu que, com vos ha dit Helena, el període d'adaptació, ells al principi pensen que s'ha deixat així per a sempre jamás. I quan per una cosa, per qualsevol motiu, es retraseu una miqueta, ho passen fatal. Possiblement els deixeu per el matí plorant, els arreplegueu i estan bé, però si veuen que tots els companys se n'estan anant i ells estan quedant els últims, és molt important aquesta puntualitat. Si teniu fills més majors, sempre és més important vindre per el menut. Evidentment, aneu a tindre diferents horaris. Si el major és més pronte, no aneu a vindre primera per l'altre. Però tingueu en compte que és molt important per als xiquets saber que esteu ahí a l'hora que toca. Pel que fa a l'assistència, tots els dies s'ha de passar llista. Se realitza un control d'assistència diari i s'envia al mes, se fa un seguiment als serveis socials. L'educació infantil no és obligatòria, però en el moment en què els vostres fills estan matriculats al col·le sí que s'ha de fer aquest seguiment. De manera que no hi hauria problema sempre i quan vosaltres aquestes absències o aquests retards que en lloc d'entrar a les 9 o a les 9 i 10 perquè se vos ha fet tard, no vingueu a les 9 i mitja, per favor. Espereu-vos a l'hora del pati per a no parar, per a no interrompre. I si es retrasa fins a l'hora del pati, justifiqueu per escrit.
No cal que siga, n'hi ha molts metges que ja no volen, així tenen ficat justificant per el metge. N'hi ha molts metges que diuen que tenen altres coses que fer a banda de fer parts de justificació. No passa res. Un paper del pare, simplement que diga avui no he arribat a l'hora del pati, encara que siga perquè s'ho ha dormit, no n'hi ha cap problema. Tots un dia se nos pot reposar el despertador o caurem damunt dels llençols. Avui no he anat al col·le perquè el xiquet es trobava malament o per un viatge familiar, però qualsevol justificació que vinga escrita i signada pel pare, la mare o el tutor. Val? També vos vaig a demanar, vos anem a demanar que per l'esmorzar i ser esmorzar saludable que havia comentat Amparo, heu de portar un saquet com este que vos vaig a mostrar, així. Pot ser una miqueta més gran, però no val una motxilla de rodes, i ja arribaran a primària, val? Una motxilla gegant tampoc, en què capia l'esmorzar. Un esmorzar xicotet, penseu que tenen 3 anys. No cal que porteu un bocat aixina de gran, perquè no us donarà temps tampoc a acabar de menjar-se'l i poder jugar. Val? Us anem a demanar ixe saquet en un esmorzar menut i una botella en xupló, com en pitorro, d'aquest estil. Val? Per a que ells no se banyen, que puguen obrir-la i tancar-la fàcilment. Tot en el nom posat. Ells començaran a identificar el seu nom, com vos ha dit la meva companya, treballarem constructivisme, treballarem, coneixeran les lletres i van acabar sabent el seu nom, evidentment, va ser el primer que van aprendre. No poden portar al col·le ni de polies, xuches, vamos, per aclarir-se, ni poden portar xoguines de casa, perquè van a generar un conflicte després. Ells volen portar-la perquè és que la vull ensenyar al senyor, però després, quan ve el company i vol compartir-la en ell, és que és meua. Aleshores, així teniu suficients xoguines com per a que no cal que porteu res de casa. Tota la roba que ells se puguen llevar, que puguen les xaquetes, un jersei que després fa més calor i ajudem a llevar-lo, com el material que aneu a portar individual, tindrà que estar marcat en el seu nom per evitar confusió. Val? Tota aquesta roba té que estar marcada. Haureu de portar també, encara que no ho teniu, una altre saquet més gran o encara que sigui una bolsa de plàstic normal, en una muda, per si a casa els xiquets es banyen, poder-los canviar. Passa de diapositiva, Maria José, per favor. Gràcies. Bé, de la salut ja vos ha parlat abans Maria José. Jo ara vos vull remarcar també que els dies que aneu al metge, si són dies que hi ha visites que ja teníeu abans concertades, ens podeu avisar mitjançant el saquet en una noteta que escriviu demà arribaré a l'hora del pati perquè tinc metge. I sobretot és important per als xiquets que es queden al menjador. A primera hora se comptabilitza tots els dies els alumnes que dinen al col·le. Som 9 aules d'infantil més la de 2 anys, imagineu, és que un xiquet soles no és, no, però si són 2 de cada classe ja són 20. Aleshores, és important que de sobte teniu la visita mèdica perquè el xiquet s'ha posat malalt, no passa res, la justifiqueu després. Però sí és important que aviseu i sobretot que ho ajusteu a l'horari del pati. Habitualment el nostre horari de pati sol ser entre 10 i mitja, 11 i quart, o de 11 menys 20, 11 i 25, depenent de l'hora. Això ja us ho explicarem en les reunions que fem a l'inici de curs, però per favor, aprofiteu els horaris del pati per a les entrades que no siguen les ordinàries. A veure, ja vos ho ha dit Maria José i nosaltres vos ho recalquem. Quan nosaltres, els adults, es trobem malament, anem a treballar perquè no tenim més remei i se trobem fatal en el treball, però ahí estem. Però els xiquets també se troben fatal. En una aula en la que n'hi ha 20 xiquets més, tots parlant, tots jugant, fent soroll, imagineu-vos un xiquet que té alguna de calentura, li heu donat una pileta abans d'entrar al col·le i li ha baixat, però evidentment aquest mal de cap no se li va anar. Per favor, tingueu en compte, si té una malaltia comuna, una grip, una conjuntivitis, una gastroenteritis, és contagiosa per als xiquets i per als profes, per a tot. I la senyora se posa malalta, tampoc pot vindre al col·le, evidentment. Si estan en un procés infecciós, si tenen paràsits, bitxitos, bichos que se passegen per els caps, també, per favor. Qualsevol circumstància que pugui ser contagiosa, i més encara el curs que ens ve, que
sembla que va ser un poc més relaxat, però semblant al d'enguany, donada la situació del Covid. Per favor, vos ho va dir Maria José i nosaltres vos ho volem recalcar des d'ací. Tots els dies hi ha que prendre la temperatura als xiquets abans d'eixir de casa. El termòmetre al costat de la porta, se pren la temperatura i s'eix de classe. Nosaltres la prendrem així, però vosaltres heu de fer-ho també. I, per favor, comunicar al centre en el cas de que tinga algun tipus de símptoma relacionat amb el Covid per a que nosaltres estiguem assabentats. Val? Pots passar de diapositiva. I per últim, dir-vos la part que jo, les tres, pensem, no jo, sinó les tres, i jo crec que el col·le sencer, l'equip educatiu de tot el centre, tenim molt clar. L'educació no és sols cosa nostra, no és sols cosa de l'equip educatiu del col·le Sant Miquel. Els pares sou els primers responsables de l'educació. Els pares, si els ho feu fàcil, com vos ha dit la meva companya a l'hora de vindre, a l'hora d'entrar, el portar-los contents al col·le, no dur-los al bracito, no te preocupes, no llores, que no te va passar nada. No. Vinga, anem tots contents. Perquè si ja vens dient-li no te preocupes, no llores, al final va plorar. Sou els primers responsables de l'educació. Nosaltres col·laborem, nosaltres orientem com a professionals que som, però vosaltres sou els que heu d'estar ahí recolzant el vostre fill. Quan nosaltres demanem a algun pare que treballi més amb nosaltres és perquè el seu fill ho necessita. Quan li demanem que des de casa s'implique és perquè de veres el seu fill ho necessita. I tingueu sobretot una cosa molt clara. També vos ho va comentar Helen al principi. Una de les característiques dels xiquets de Sánchez és que són egocèntrics i tenen una visió de la realitat molt subjectiva i de vegades molt fantàstica. Ells són el més important i fins ara en casa ho han segur. Potser en classe se junten 20 xiquets més i de vegades aquesta fantasia o aquesta subjectivitat es fan veure o imaginar coses que no han passat realment en l'aula i que estan exagerant. El que volem dir-vos és que és superimportant que confieu en nosaltres, que estem així per a col·laborar, sobretot, i que és cosa de tots, és cosa de tres, dels xiquets, dels mestres i sobretot de la família. Les dues peces de puzzle han d'estar encaixades sempre. Val? Per tant, superimportant la confiança i la comunicació entre els pares i els mestres. Via saquet, via noteta, via necessite l'eixida. Exacte, com està dient la meva companya. Via Itaca Família, via correu electrònic, que ja vos el donarem. Qualsevol de totes aquestes coses, que és molt important. I jo penso que per la meva part ja he de donar pas a Joan. Sí,